El grup primer de primera catalana, Alcaldes, tercer classificat. Alcaldes marca el primer gol en part gràcies a la col·laboració de la defensa dels Roses. La pilota arriba a Marc Estrada, que marca a porteria buida. El 2-0 uneix una jugada iniciada per Ramoneda. La pilota arriba a Ambrosio, que des de la banda esquerra fa una gran passada que arriba a Marc Estrada, que torna a marcar de cap el 2-0 definitiu. Al grup 2 de primera catalana, el líder no falla a Camp Martinenc. Avança el Sant Mauro per la dreta, bona passada a l'interior i gol d'Eric Compte. Al segon neix una errada defensiva que aprofita el Sant Mauro amb el segon gol que torna a marcar Eric Compte al camp del tercer classificat, el Martinenc. L'Artesa de Segre guanya el Borges. L'Artesa marca el primer gol després d'aquesta pilota bombejada a la porteria. Primer intent que refusa el porter de Borges, però després de diverses rematades acaba marcant Rubén Egea. El segon també, amb rematades pel mig, marca Nzigani. El Borges marca el segon gol de l'honor gràcies a Joel Casas a les acaballes del partit. El grup tercer de primera catalana, empat entre l'Escó i el Gornal. Primer marca l'Escó, després del xut d'Eric Cubells. Però el Gornal, filial de l'Hospitalet, a 4 minuts pel final, Martí Naranjo, tot solet, es fa un solitari, empatant a un. Golàs!